Vaig somiar que Déu m'havia donat dues capses. Una era negra i l'altra daurada. Déu em va dir: posa les teves penes a la capsa negra i les teves alegries a la capsa daurada. Vaig fer el que Déu em deia i guardava a cada capsa segons ell m'havia dit. Vaig notar també que la capsa daurada es feia cada cop més pesada, mentre que la capsa negra seguia tan lleugera com al començament. Ple de curiositat vaig obrir la capsa negra per tal d'esbrinar per què pesava igual que al començament i em vaig adonar que hi havia un gran forat al fons i que per això totes les meves penes s'havien escolat. Li ho vaig mostrar a Déu i li vaig preguntar on eren les meves penes. Ell va somriure i em digué: fill meu, les tinc jo. Aleshores li vaig preguntar: llavors, Senyor, per què m'heu donat dues capses? Per què tinc una capsa daurada i una altra negra amb un forat? El Senyor em respongué: fill meu, la daurada és perquè guardis i portis el compte de totes les benediccions que jo et dono, i la negra és perquè descarreguis en mi les teves penes i problemes, i jo et faré descansar. Ens diu el Senyor Jesús: veniu a mi tots els qui esteu cansats i afeixugats, i jo us faré reposar. Mateu 11:28. Molt bon dia a tots, pau i bé.